Els atletes andorrans dels Special Olympics que participaran als Jocs d'Estiu d'Atenes han participat en una trobada prèvia que ha organitzat la mateixa Federació Andorrana i la Fundació Crèdit Andorrà. Les proves tindran lloc del 25 de juny al 4 de juliol a Grècia i per la part andorrana hi participaran 23 atletes, 7 entrenadors i 2 delegats. Els integrants de la Federació Andorrana dels Special Olympics han estat rebuts pel president de la Fundació Crèdit Andorrà, Antoni Pintat, qui ha encoratjat els atletes a gaudir dels Jocs d'Estiu i ha subratllat la importància que representa portar el nom d'Andorra fora del país. En aquest sentit, un dels participants, Albert Morales, ha explicat que no sempre es pot guanyar una medalla, però ha garantit esforç per part dels diferents atletes participants. Habitualment no sempre es pot fer medalla perquè pensa, hi ha molts equips i hi ha molts nivells. Hi ha molts nivells i no sempre pots aspirar a guanyar-ho tot, però esforçar-se, sí, sempre. El president de la Federació dels Special Olympics, Gualbert Osorio, ha explicat que la federació té a Andorra 50 integrants i es practiquen esports com ara atletisme, natació, futbol, judo, petanca adaptada, ciclisme o esquí. Per la seva part, el director tècnic, Isaac Benkluk, ha posat de manifest el que suposa pels integrants practicar esport. Un dels avantatges és la integració dins de la societat. Que els ajuda a tots els nivells, ja no només cognitiu i motriu, sinó a nivell social d'inserció. És molt important, perquè a través de l'esport troben una porta cap a la societat i creen molts vincles entre la població d'Andorra i ells. A la trobada hi ha participat també la ministra d'Educació, Joventut i Esports, Roser Sunyer. La ministra ha dit que tots els atletes es poden felicitar de l'esperit de superació que posen en les competicions. L'acte ha acabat amb un obsequi per part de la Fundació Crèdit Andorrà als atletes. Se'ls ha regalat una bossa amb un CD que conté el resum de l'activitat esportiva, així com dels viatges que han fet a l'exterior i una dessuadora.